Hola, molt bona nit. Dijous 8 de setembre del 2022 i acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Educació busca professors urgentment abans del començament del curs. Doncs ja tenen que córrer ja. Per cert, l'Ajuntament d'Alacant, PP i Ciutadans, han quadruplicat les subvencions als AMPAs a 2 setmanes del començament de les protestes pel manteniment dels col·legis. Quina casualitat! Ara veurem què fan les AMPAs que han acudit a la reunió. Els trens de baix cost a les nostres comarques es retardaran almenys 9 mesos. Tal volta una de les línies més rentables de l'Estat i sempre estem igual. Per cert, heu vist les cues pel bono transport a Alacant? Quina capacitat de previsió! La supermilionària contracta de neteja a la ciutat continua pendent de resolució tècnica. Estic ansiós. Merda Alacant o mereix? Pareix que al PSOE d'Elx les aigües baixen igual de remogudes que a Alacant en les primàries, el Sotel de Benidorm prevén esgotar les places de l'Imserso i Alcoi acollirà l'edició 44 del Aplec excursionista dels Països Catalans, del 2 al 6 de desembre. Són les festes majors a Elda, també és festa a Mutxamel, Cox, Dalla Vieja, Jacarilla, Xàbia, Monòver, Orihuela, Redovant, Sanet i Negrals i Santa Pola. Obrim el rebost mediterrani i si no sabeu què fer de dinar demà, us proposem púding de blat de moro i porro i l'acompanyem en la lloma del celer Can Leandro. Per últim, ha faltat la ciutadana londinenca Elisabeth Alexandra Maria Windsor. Descansa en pau. Això és tot per avui, bona nit, fins demà, a descansar.